5 hores de vol. Només 5 hores. Costa de creure que iniciem una nova ruta. La ciutat que ens acull és verda, moderna, europea. Segur que ens adaptem ràpid. O potser no tant. Som Lluís i Núria i això és... Geòrgia està situat al Caucas, enmig del Mar Negre i el Mar Caspi, en el que seria una cruïlla de camins entre Europa i Àsia. És un país cristià, declarat així des de l'any 300, i la fe ortodoxa és un dels pilars fonamentals de la identitat nacional georgiana. Iniciem el nostre viatge a la ciutat de Kutaisi, amb una antiguitat que es remunta a més de 3.000 anys. Malauradament, només queda l'empremta del període soviètic en forma d'edificis i escultures monumentals. Com aquesta, que és el Monument al Treball, molt comunista. Un dels llocs que s'han de visitar a Kutaisi és el mercat de verdures, amb aquest impressionant mural de l'època soviètica a la façana. Entrem a la part coberta del mercat, on trobem churkela, que són aquests penjolls de fruits secs enfundats en xarop. També encurtits i verdures de temporada, com els que trobem aquí a casa. Aquests són els formatges típics de Geòrgia, es venen per a tot arreu. Són frescos, molt bons, però també molt salats. Aquesta és la font de la Kólkida, o Kolchis, un dels llocs més emblemàtics de la ciutat. La font està decorada amb aquestes figures, que són rèpliques a gran escala d'unes troballes arqueològiques que van tenir lloc aquí a la zona i que certifiquen l'existència del regne de Kolchis. Aquest és el que es menciona a la mitologia grega en Jasón i els argonautes. La resta del dia el dediquem a explorar. Visitar un petit museu, i passejar per l'encantador centre històric. Aquest racó m'encanta, és la porta de l'antic cinema Avec Plaisir, del segle XIX i d'estil modernista, i aquesta nena dels cabells blaus s'ha convertit en l'emblema de la ciutat. El segon dia a Kutaisi ens desperta en pluja, així que decidim visitar la catedral de Baghrati, inscrita en la llista del Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO. És diumenge, dia de missa, així que trobem molta activitat a l'església i fins i tot un coro.
Avui anem a visitar uns monestirs que hi ha a les afores. Per fer-ho hem d'anar cap al centre a buscar una marxutka, una furgoneta que fa aquest trajecte. A veure si la trobem amb facilitat, doncs costa una mica. A veure, n'hi ha moltes i hem de saber exactament d'on surt. Doncs ja l'hem trobat, ha sigut fàcil. El mateix cotxe està indicat. La marxutka surt puntual, però la visita al monestir de Gelati no anirà com esperàvem. Pues està tancat. Deu ser perquè estan obres i no es pot visitar. No som els únics que peguen la volta. Bé, una altra any serà. Doncs ja que està tancat anem cap al següent monestir, el de Motxameta. Per este sender, una hora més o menys. A veure què tal. A veure si tenim més sort. El camí fins al monestir de Motxameta és una ruta de 4 quilòmetres a través de prats i boscos que en molts trams està completament enfangat i que tindrà un final del tot inesperat. I ara tenim davant una sorpresa, i és que hi ha un pont per passar el riu, però està una mica atropellat. Així que no sabem com anirà la cosa. El pont està en mal estat i en alguns trams li falten les fustes al terra. Ens plantegem girar, però llavors no podríem visitar el monestir de Motxameta, així que decidim intentar-ho. Bé, este és el tram que està en millors condicions. No està perfecte ni molt menys, però és que està en millors condicions. I ara ve el tram més fotut, que jo no sé si valdria la pena cruzar per l'aigua. Bueno, el primer tram complicat ja l'ha passat. Molt bé, Núria. Molt bé. Ara vaig jo. Bueno, este és el tram fàcil. Com balla. I allà està el tram complicat i crec que millor guardar la càmera i no matar-nos. Ara ve Lluís que té vertigen. No sé com s'ho farà. Vinga, Lluís, que tu pots! Easy. Easy! Wow. Congratulations! Oh. Ja hem aconseguit passar el pont i ens hem trobat de repent la paret del penya-segat i sembla que ja estem arribant al complex de Motxameta per les escales i la passarel·la. Després d'una hora i mitja caminant i d'haver creuat un pont, jo diria que infernal, arribem al monestir de Motxameta, situat en un entorn espectacular en un penya-segat a la corba del riu Calxitela. El nom de Motxameta significa lloc dels màrtirs i està relacionat amb els germans d'una noble família que al segle VIII van organitzar una rebel·lió contra els ocupants àrabs. Quan la rebel·lió va fracassar, els germans van ser torturats i assassinats davant la negativa de convertir-se a l'islam. Més tard, l'Església Ortodoxa de Geòrgia els va reconèixer com a sants i al segle XI el rei Bagrat IV de Geòrgia va fundar aquest monestir on es van dipositar les seves relíquies.
Atrapalhes da Revolução de Amin. I amb la visita al monestir de Motxamet acabem el dia. Tornem a Kutaisi caminant a través d'una antiga via de tren en un recorregut d'uns 5 quilòmetres.